Bona tarda, si us sembla que l'hem començat, pels que heu vingut puntuals penso que val la pena que comencem puntuals i es venirà ajuntant els que vinguin més tard. Sigueu benvinguts aquí al refugi del Port de Tarragona. Benvinguts a tothom. Una salutació especial al Manel Castanyo, conseller de Memòria Històrica de l'Ajuntament. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. Anem a iniciar la segona conferència del cicle que s'ha organitzat des de l'Arxiu del Port conjuntament amb Òmnium Cultural, que forma part del programa de Memòria Democràtica de Tarragona d'aquest any 2022 i que s'emmarca dins de l'exposició en què estem avui immersos, que és desencadenant el silenci en què li mereixes el mestre que va prometre el mar, de Sergi Bernal. L'objectiu d'aquest cicle de conferències passa per donar a conèixer aspectes de l'educació a casa nostra a partir de la Segona República i fins al franquisme, de la mà de professionals especialistes que han investigat aquests aspectes i aquesta llengua concreta. Aquest cicle de conferències es complementa o s'ha complementat amb altres activitats que hem organitzat, algunes que ja han tingut lloc, com la projecció del documental al repetisme, el passat dijous 29 de setembre al Teatre de Tarragona, o el taller d'invent de Freinet, que van fer en aquest mateix espai aquest diumenge passat, el dia 16 d'octubre, una activitat pensada per a famílies i que va tenir molt bona acollida. Sense més preàmbuls, doncs, anem a presentar aquest vespre a una persona que coneix molt bé l'època del franquisme i a qui li hem demanat centrar-se en l'educació i la formació de les dones en aquest període específic que va marcar la incertesa i la vida de moltes dones. Ella és la Meritxell Ferri Baldrí, llicenciada i doctora en Història per la Universitat Rovira i Virgili. La seva tesi sobre la història del moviment feminista durant la transició democràtica es va publicar en format llibre sota el títol El maig de les dones. És col·laboradora del grup ISOCAT del Departament d'Història de la Universitat de Virgili. Ha centrat les seves investigacions en la història de les dones a l'edat contemporània i al món local. Ha treballat com a tècnica de projectes històrics i de memòria democràtica, de documentalista i ha impartit també classes i conferències en el món universitari. Actualment treballa com a tècnica de cultura i polítiques d'igualtat i de les dones a l'Ajuntament de Mont-roig del Camp, precisament al poble del mestre Garanges. Bona tarda a totes i tots. En primer lloc m'agradaria agrair a l'Arxiu del Port i a l'Ajuntament de Tarragona, en especial a la Colla Escoda, per convidar-me a pronunciar la xerrada d'educació i formació de les dones durant el franquisme en el marc de les conferències de l'exposició que s'entrarà en el silenci d'Antoni Manany, el mestre que va cometre el mar. Com ja ha dit la colla, per mi és especial estar aquí avui perquè des de Mont-roig del Camp l'any passat vam tenir l'oportunitat de tenir aquesta exposició i de fer fill il·lustre de Mont-roig el mestre Benages, que havia nascut al carrer Major número 5 del poble. Per tant, és un plaer poder estar aquí aquesta tarda. En primer lloc, fixarem una mica del context polític i social de la dictadura franquista, del període que ens anem a endinsar. Hem de pensar que a partir de l'any 39, la dictadura aboleix tots els drets polítics i socials promoguts per la Segona República. Com a triomf dels sollevats, desenes de milers de persones elegiren el camí de l'exili com a estratègia per sobreviure davant del sistema repressiu instal·lat pel règim militar. Per a molts homes, per a moltes dones que van restar a Catalunya i que havien tingut significació política, la fi de la Guerra Civil va suposar el pas a la clandestinitat o l'empresonament i van viure sotmeses durant els anys de captiveri a pràctiques brutals. La presó més important de Catalunya per a dones estava situada a Barcelona, al barri de les Corts, i durant els primers anys de la dictadura hi van arribar a estar recloses més de 1.000 de dones. En el cas de Tarragona, en primer moment, l'any a principis del 39, quan comencen les detencions, les dones són empresonades juntament amb els homes a la presó de Pilats, a la plaça del Rei, i després, a mitjans d'any, com que l'acomodament de persones era molt gran i les dones passen a estar internades al convent de les Oblates, al carrer del Portal del Carro.
I la dictadura també va afusellar dones, a vegades queden oblidades les dones que es van afusellar. En el total de Catalunya estan comptabilitzades com a 17, en el cas de Tarragona va ser l'única dona que van executar, va ser Elisa de Cardona, que és un cas força conegut a la ciutat. Així doncs ens trobem en l'imposició d'una dictadura, amb una postguerra on no era fàcil sobreviure i amb una subsistència quotidiana que es va convertir en una activitat frenètica i frustrant, sobretot per les dones, que moltes vegades soles es van veure en vent a mantenir la família elles soles. A més, hem de tenir present que a partir del 4 d'agost del 39 es va establir el control sobre els preus de tots els primers articles de primera necessitat amb una reducció de racionament. Aquí cal remarcar que l'estat franquista va fer de la família un dels seus peus més forts, juntament als municipis i els sindicats, que eren les perles del discurs nacional catòlic, una dictadura feixistitzada que es prolongà durant 4 dècades. A més, tota la legislació franquista va contribuir a la clausura de les dones a la vida privada de la llar. Hem de tenir present que es torna a imposar el Codi Civil del 1889, on es tipifiquen com a delictes l'adulteri o l'abandonament de la llar només per part de la dona. A més, s'estableixen mesures compensatòries a les famílies nombroses, a les que la mare no treballés, i es proveeix que les dones exerceixin certes feines de prestigi, vetant-nos el dret de ser advocades de l'Estat, jutges fiscals o magistrades, entre moltes d'altres. També s'ha d'afirmar que totes les regulacions i les mesures per desincentivar el treball femení són moltes les dones que es veuen empeses a treballar en un treball assalariat, ja sigui en les fàbriques tèxtils, o fer o utilitzar l'economia submergida, ja sigui fent tasques domèstiques o fins i tot, en el cas de les zones rurals, col·laborant amb les tasques del camp o de les granges. Tenim, tot i aquesta desincentivació per part del govern que treballessin les dones, hem de tenir present que, per exemple, a Manresa, l'any 45, hi ha una manifestació en una fàbrica tèxtil, es produeix una vaga d'unes quantes setmanes de dones per part d'obreres, és a dir, que tot i la censura i la repressió, no es pot dir que les dones no treballessin o que aquestes dones no estiguin preocupades per les condicions laborals en què es veien sotmeses. Anem a fer un breu salt endarrere i anem a veure què és el que havia portat la República en comparació amb el després de la imposició de la dictadura franquista. Els anys 30 del segle XX va ser una època de canvis que se succeïren a una velocitat de vertigen. La proclamació de la Segona República, el 14 d'abril del 31, va il·lusionar i va omplir d'esperança bona part de la població. Per a les dones va ser una oportunitat per esdevenir ciutadanes del seu país. Hem de tenir present que amb la Constitució del 31 és la primera vegada que s'estableix el dret al sufragi universal l'Estat, així les dones espanyoles poden votar per primera vegada a les eleccions de l'any 33. A més, la Constitució també estableix l'accés a l'educació en igualtat de condicions per a nens i nenes. Fins aquell moment les escoles estaven separades per sexes i a més es reconeix el matrimoni civil i hi ha l'eliminació del delicte d'adulteri que després la dictadura franquista tornarà a imposar. A més, trobem la primera llei de divorci i a Catalunya s'aprova la llei de l'avortament. Si parlem del cas específic de l'educació, l'escola, els nous governants republicans creien fermament que una bona educació escolar asseguraria la permanència d'un ideal republicà. Així doncs, volien que els mestres i els infants fossin els primers ciutadans de la República. De fet, el mateix president Aznar afirmava que l'escola pública devia ser el futur de la República. I en aquest sentit van treballar el ministre Mercè Domingo i Fernando de los Ríos. A Catalunya, a principis del segle XX, havien arribat amb força els principis pedagògics de l'Escola Nova, que més tard van ser assumits pels
van introduir a la Constitució Republicana del 31. Per l'organització de la República, a partir d'aleshores, l'escola havia de passar a ser unificada, gratuïta, obligatòria i laica, on es reconeixia la llibertat de càtedra i es proposava una nova pedagogia basada en el treball. Tots aquests ítems són importants i els trobem, per exemple, en l'experiència de fer un tomb per l'exposició, els veiem identificats amb l'experiència pedagògica que aplica Antoni Benages, per exemple, amb el tema del sistema Freinet i de l'ús de l'impremta, perquè els propis alumnes, a través de la seva pròpia experiència en editar els fulletons, en tenir facsimils aquí, aprenguin. Així, tot i les limitacions que es va trobar a la Generalitat Republicana, va recollir i potenciar tot aquest bagatge educatiu que s'havia acumulat des de principis del segle XX i va arribar a formular i organitzar els plans educatius. També hem de tenir en compte la comunitat escolar que es va trobar la República i la Generalitat en el cas de Catalunya, ja que era força diversa. Hem de tenir present que l'índex d'analfabetisme era molt alt, sobretot entre les dones, i que a més hi havia la xarxa escolar, era la xarxa escolar estatal. Després la Generalitat va impulsar les seves pròpies escoles a partir de l'any 31 i, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona tenia el seu propi sistema de xarxa escolar que estava dirigit a través del patronat escolar. A més d'aquesta triple xarxa, per exemple, que a més hi havia les escoles religioses masculines, les escoles religioses femenines i aquelles acadèmies privades o fins i tot les escoles dels ateneus populars. Tot i aquest gran conglomerat d'escoles, hem de tenir present que l'índex d'analfabetisme era a Catalunya, tot i ser un país industrialitzat en aquests moments a l'Europa. Així doncs, l'obra escolar de la Generalitat va convertir Catalunya en un país capdavanter a nivell de pedagogia europea. En un curt període de temps, poder actuar amb totes les dificultats que s'imposaven després amb l'inici de la Guerra Civil. Una de les coses que recupera la Generalitat són les escoles d'estiu, que ja s'havien iniciat anys abans per la Comunitat de Catalunya i que s'havien aturat degut a la dictadura de Primo de Rivera, i que són escoles on els mestres es formaven i on es van escampar molts de les noves propostes pedagògiques que havien establert Montessori i Freinet. Aquestes després, amb el temps de la transició, aquestes escoles d'estiu es recuperen i són un gran bagatge d'aprenentatge pels mestres encara avui en dia. Així com a conclusió de l'època republicana, el que podem dir és que l'esforç d'entusiasme que molts mestres públics de Catalunya van dedicar a la renovació pedagògica i a promoure els ideals de llibertat i igualtat entre el seu alumnat van fer que el magisteri català, al costat de l'espanyol, fos un dels sectors professionals més castigats amb el triomf del franquisme. Un bon exemple és l'execució del mestre Benages només pocs dies després de que els sollevats s'aixequessin a Burgos. L'execució i primer la tortura, també cal apuntar-ho. Així doncs, després d'aquest petit repàs per la República, anem a veure l'educació i la formació de les dones sota la dictadura franquista. Hem de tenir present que el franquisme va construir una nova societat repressora, on les dones i els infants eren utilitzats com a instruments socialitzadors pel règim. Una de les característiques que va definir la dictadura va ser el seu marcat caràcter sexual que tingué la confiscació dels drets polítics i socials de les dones. Així doncs, les discriminacions contra les dones abraçaven tots els àmbits de la seva vida i afectaven les relacions de maternitat, familiars, socials, professionals, laborals, econòmiques i polítiques. En aquest aspecte, la maternitat va ser considerada per la dictadura una obligació de les dones envers l'Estat i l'avortament va ser prohibit. No es tornaria a aprovar una llei de despenalització de l'avortament fins a l'any 85. A més, no hi havia cap mena de dubte que tota l'orientació sexual de les persones havia de ser l'heterosexualitat. Així doncs, les relacions homosexuals van ser realment perseguides i castigades amb penes de reclusió en manicomis. Hem de tenir present que
que li havia imposada la llei de vagos i maleantes, que consideraven antisocials qualsevol persona que practiqués la mendicitat, l'homosexualitat, el vandalisme, el consum de drogues, la pornografia, la prostitució o el proxenetisme. Així doncs, els valors del franquisme van quedar molt definits des del moment de l'alçament a través de la propaganda a la zona controlada pels feixistes. Els homes havien de ser útils per a la pàtria i les dones havien de ser útils per a la llar. Des de la infància, a les dones se'ls va inculcar una consciència femenina per ser transmissores dels valors falangistes, basats en la submissió, la maternitat i la represa dels rols d'ordre domèstic. Les dues paraules que podrien definir més bé el tema de la política laboral cap a les dones del franquisme eren sus labores. Així doncs, la legislació franquista, com el fuero del trabajo del 38 i el fuero de los españoles del 45, va derogar qualsevol legislació igualitària que havia impulsat la Segona República i va establir una forma clara de discriminació legal de les dones i la seva subordinació social. La protecció de la família com a institució fonamental va ser clau per a la consolidació del nou estat i el discurs franquista va relegar moltes dones casades a l'única funció social de mares i esposes en el si de la família. Així com ja hem esmentat abans, s'incentivaven els punts familiars per a les famílies nombroses i existia l'obligació d'abandonar la feina assalariada al casar-se i la prohibició d'exercir determinades professions. A més, el govern de Franco s'atribuïa el mèrit d'haver prohibit el divorci i va elevar el delicte de blasfèmia. Així, com podem suposar, es va prohibir la coeducació o l'educació en català a casa nostra. Si ens endinsem ja en l'escola sota el franquisme, ens trobem que des del mateix juliol del 39 s'estableix una circular on es diuen els criteris educatius de la nova escola, que han de ser un enfortiment de l'espanyolisme, l'educació de l'esperit religiós i els continguts educatius, especialment de la història del servei de la Nova Espanya, juntament amb l'obligatorietat del ritual de rigor a l'entrada i sortida de classe, que era les oracions, l'aixecament de la bandera, el cant de l'himne nacional amb el braç alçat. Altres fets definitoris del franquisme són la repressió política que van patir els mestres i professors, l'ús exclusiu del castellà, la separació de sexes i l'educació diferenciada per a nens i nens, a més de la importància de l'ordre i la disciplina, propis de l'ensenyament voluntari i l'actitud passiva de l'alumnat amb el reconeixement de la pedagogia activa. Tots aquells principis que havia impulsat la República es van veure reals. Trets que denoten l'influència dels factors ideològics sobre el sistema educatiu amb la pretensió de reinstaurar una escola tradicional a partir d'un profund adoctrinament polític i religiós, no oblidar l'importància de l'Església Catòlica en les escoles. Així, l'immutabilitat dels valors tradicionals és la pàtria, que és indivisible, la religió, que és el fonament de tota la vida social, i la família, la cèl·lula bàsica de la societat, són els que constitueixen les bases que suportaven la nova política educativa. A més, l'afinitat del franquisme amb els principis pedagògics del catolicisme reaccionari del segle XIX va portar la nova divisió de continguts educatius basats en la divisió de sexes. I el 36 s'estableix la supressió de la coeducació en els sistemes en l'ensenyament secundari similars. Hem de tenir present que mitjans del 39 totes les escoles religioses van retornar els seus propietaris, fonamentalment ordres religioses, i les escoles públiques van tornar a dependre de l'administració local. Això també va suposar un problema perquè molts ajuntaments, davant de l'autarquia i de l'estat de pobresa que es trobaven, no podien fer front al manteniment dels edificis escolars i no sé si podem arribar a dir escoles, perquè molts edificis no arribaven ni a escoles, però presentaven una insalubritat bastant que deixava bastant de desitjar perquè poguessin fer classe els nens i nenes. A més, els nivells d'analfabetisme registrats a Espanya al llarg del segle XX són molt més alts entre el col·lectiu femení,
i en el procés d'escolarització el gènere determina aprendre a llegir i escriure. A més, això impedeix després l'accés a l'educació secundària i a l'educació superior. Per posar uns exemples, és difícil en els primers anys que les noies puguin accedir a l'educació secundària, fins i tot a l'educació universitària. Hem de tenir present que en els nivells de batxillerat, o sigui, els percentatges entre nois i noies en els cursos de batxillerat no s'ajusten, no arriben al 50% fins al curs 76-77, és a dir, ja després de la mort de Franco. I a la universitat no arriben a la igualtat entre nois i noies fins al curs 87-88, sempre tenint en compte que hi ha carreres que tenen un alt grau de feminització, com poden ser els dedicats a les cures, com poden ser el magisteri o la infermeria. Si ens centrem en l'escola sota el franquisme, trobem que ja l'any 38 hi ha una reforma del segon ensenyança on s'estableix les assignatures que han de fer les noies, que són d'ús obligatori, que són la formació cognitivo-social, música, labors, cuina domèstica i educació física. Més endavant, amb la llei de primària del 45, les matèries que s'estableixen com obligatòries són formació cognitivo-social, educació física, iniciació per a la llar, cant i música. Els continguts d'aquestes assignatures escolars tenien com a objectiu formar les joves estudiants en el que havia de ser el seu verdader destí a la vida, que era la família. Així doncs, l'exaltació del model de feminitat s'acompanyà en ocasions de cert feminisme catòlic, en què figures exemplars de mares, santes i reines substituiran les defensores de la llibertat i l'autonomia de les dones. S'estigmatitzarà o s'anul·larà gran part de la història dels segles XIX i XX, la liberal, republicana, socialista i anarquista. S'exaltarà el passat gloriós de l'imperi espanyol, amb noms símbols com Agustina d'Aragó, Isabel la Catòlica, Teresa d'Àvila, al costat dels grans de la història d'Espanya. Així, la unió de la religió catòlica amb els valors femenins eren dos elements que es conjugaven amb la formació de l'imaginari social femení durant l'itinerari educatiu. Es propugnava una tornada al vell ideal de feminitat enfront del feminisme. Tenir present tot el rerefons de moralitat que propugnaven també les monges en les escoles religioses. Així, per exemple, aquesta moralitat es transmetia fent posar totes les noies en fila al pati de l'escola i mesurant la llargada de les faldilles, que sempre havia de ser per sota del genoll. A més, cal fer èmfasi que moltes escoles religioses tenien algunes places reservades a noies de famílies més empobrides, i aquestes noies sempre se les feia entrar per unes portes secundàries, comparat amb les noies que anaven a les escoles, que feien que els seus pares podien pagar, o a vegades fins i tot les feien quedar a netejar les escoles mentre les altres pagaven. És a dir, no era només una educació basada en tot el sistema aquell de pors, pecats i tabús, sinó també de diferenciació de les classes socials. Així doncs, durant l'escola primària, el que importava era mantenir un esquema jeràrquic i la supeditació dels alumnes pels suposats valors immutables. El mestre o la mestra havien d'inculcar el principi d'autoritat, ordre, silenci, neteja i patriotisme. Així doncs, el que podem dir és que algunes de les noies que aconseguien passar o que aconseguien fer estudis d'educació secundària moltes vegades impulsades per algunes mestres i tenien la possibilitat, el que els hi passava és que en arribar a l'institut trobaven uns aires de semi-llibertat diferents dels que es podien respirar a l'escola, ja que alguns dels professors de secundària tenien un tarannà diferent de les monges de les escoles religioses. Així també, per aportar uns números, hem de present que als anys 40 les noies que havien accedit a la universitat no superaven el 13% del total. Als anys 50 aquest percentatge només havia passat del 15 al 19%,
i a finals dels 60, ja cap als 70, les noies arribaven un 30% a les aules universitàries, però sempre també més immerses en estudis com filosofia i lletres o farmàcia. Hem de tenir present que tot i que potser el institut o la universitat es gaudia una mica més de llibertat, els tribunals universitaris estaven formats per persones adeptes al règim i que els nois i noies que anaven a la universitat estaven obligats a donar l'assignatura de formació de l'Espíritu Nacional. És a dir, no es deslliuraven tan fàcilment de tota aquesta transmissió de valors. Ara, si deixem, bueno, que és una fotografia de com es poden veure, no? L'habitual iconografia franquista amb l'àrnic de les fletxes, la foto del dictador i del fundador de Falange, que era el que presidia totes les aules de les escoles. Ara sí, si passem, deixem l'escola i passem a secció femenina, cal afirmar que la secció femenina de Falange del Movimiento va ser la corretja de transmissió dels valors morals i polítics del règim a les dones. És sobretot en la primera etapa de la dictadura, també és l'hegemonia ideològica i estètica dels corrents feixistes, que la secció femenina de Falange va simbolitzar la dona de la Nova Espanya. La secció femenina va estar dirigida, com tots sabem, per Pilar Primo de Rivera, que era la germana de José Antonio, que serà l'etern màrtir. I en els primers anys, aquí per exemple podem veure una foto de Pilar Primo de Rivera, ja que la secció femenina tenia connexions amb les faccions de l'Alemanya nazi i l'Itàlia de Mussolini, fins i tot dins de l'organització de Falange hi havia dues caps que eren de descendència alemanya. Així doncs, a partir del 39 i després de suprimir l'educació mixta a les escoles primàries i instituts, el que van aconseguir les falangistes va ser que s'imposessin a les escoles les escoles de l'hogar, que eren unes institucions dirigides a totes les dones amb la voluntat d'ensenyar-los a ser bones mares i esposes, i es van convertir en obligatoris a tots els centres femenins de primera i segona ensenyança. Aquest fet va suposar una conquesta del valor per a la secció femenina, ja que guanyava terreny a l'Església i li permetia formar totes les nenes i noies de l'estat espanyol, no només de les seves pròpies afiliades. La presència de... s'ha d'apuntar que la presència de falangistes a les escoles crearà tensions entre la secció femenina i l'Església. La secció femenina aposta per una formació també d'educació física i de formació de política a través de classes de nacional de constitucionisme per les noies, i això no era ben més per l'Església. En qualsevol cas, les noies no podien fer classes de gimnàstica perquè era una manera d'exhibició i de cuidar el cos. Així doncs, per la secció femenina, les tasques domèstiques adquireixen una dimensió professional. S'entenien aquestes tasques com una ciència. Calia formar les joves per preparar-les com a futures creadores de la llar. Aquestes ensenyances pretenien establir un patró de conducta sobre els principis de la pàtria com una unitat de destino, la religió catòlica com a moral i la policultura com a deber, amb un fort caràcter dogmàtic. Així, trobem que la secció femenina va elaborar els manuals de bones conductes i de les diferents matèries que s'impartien les falangistes de les escoles, amb consignes clares de com havien de passar i actuar les dones. Si per exemple aquí, no sé si es veu petit, no? No es veu bé, bueno, són... Això és el manual de la bona esposa. No sé si potser algunes us sona d'haver-ho vist, però hi ha el manual de la bona esposa i és una guia del que han de fer les dones per ser unes bones esposes. Així per exemple hi ha consells, no?, de com t'has de comportar. I diu que has de fer sentir el teu home al paradís. Has de ser dolç i interessant. Has d'arreglar casa teva i tenir-la sempre lluent i impecable. Escoltar-lo. Fer-lo sentir que és una persona important. Procurar que sigui feliç. No fer soroll. Aquesta d'aquí que és com
fer soroll, posar-se a les seves sabates, no? Saber que ell arriba a casa molt cansat, no queixar-te mai, tenir el sopar preparat, tenir els nens a punt. I bueno, aquest és l'ordre de coses que es podien trobar en aquest manual de la bona esposa, que és el que proponava la secció femenina. Aquest està dit, aquest no, aquest és de la font, és un gran publicitat. Un altre dels ítems que va controlar la secció femenina va ser el servei social, que potser no cal que us expliqui què era, tots ho coneixeu prou bé. Era el deure de totes les dones espanyoles compreses entre els 17 i els 35 anys, que era concebut com un equivalent al servei militar masculí. Aquí podem veure unes classes de policultura que s'impartien al servei social. S'ha de dir que a partir de l'any 1944 la secció femenina va aconseguir que a través d'un decret s'obligués pràcticament totes les dones a complir el servei social. Així, per exemple, era necessari per treure's el carnet de conduir o per obtenir el passaport. Però tot l'adoctrinament i tot el que sometia la dictadura franquista a les dones no només s'articulava a través de l'educació de les escoles o de la formació després del servei social, sinó que hem de tenir present que una dictadura controla també els mitjans de comunicació, l'oci i el lleure. Així doncs, en els seus inicis, el règim també s'inspira en l'estètica i en els valors feixistes. La dictadura exercirà un control exhaustiu de totes les facetes de la vida quotidiana i dels mitjans de comunicació. Un dels instruments de control de les dones i del pensament és a través de les revistes femenines, que ara podem anomenar revistes del cor, entre les quals destacava la revista Medina, que en la postguerra proclamava els valors de submissió, servei i sacrifici per a les dones. Només per destacar alguns dels missatges que llançava, aquest és d'aquesta revista de l'any 43, i podem trobar aquests missatges cap a les dones, que és: quatre coses convenen que fem amb la senyora: finura en les formes, castidad en el cuerpo, honestidad en las acciones, curiosidad en la casa. Cuatro cosas arrojan a un hombre fuera de casa, que son el humo, las goteras, la fetidez y una mujer querellosa. Aquests són, no són tot això, veiem que anava molt enllaçat en els manuals també, no? Tots aquests missatges eren els que es perpetuaven al llarg de la vida de les dones. A més, una lectura atenta de les revistes femenines de l'època evidencia la seva funció de transmissores d'una moral rígida, que es fa explícita en els consells que la revista dona a les lectores sobre les relacions afectives, el noviatge o el tracte entre homes i dones amb un altíssim sentit del pudor, la prudència i la modèstia, que també es transportaven als criteris de la moda o a la valoració de les estrenes de cinema. Hem de tenir present quin era bé el nivell d'educació sexual amb el que moltes dones arribaven, per exemple, a la nit de noces. Això també, tot el tema de l'aprenentatge de la sexualitat, tot això donaria també per una conferència a banda, però és un tema també per reflexionar. Una part en aquests moments, una part de la ciutadania, el que feia molt era escoltar la ràdio, tant a les hores de lleure com al treball. I aquí, un de la ràdio, hi havia una part reservada a les dones, que era l'Hora Francis, no? Era un espai radiofònic que es retransmetia de dilluns a dissabte, de 6 a 7 de la tarda, que estava dedicada a la mujer, con música, consejos, consultorio, i dos breus de 5 minuts anomenat Cinco Femenino, en què una dona comentava un tema d'actualitat, correo en forma de diàleg. Així doncs, l'Hora Francis era el programa radiofònic que va donar consells i aclarir la vida sentimental de les dones. Es va emetre entre el 47 i el 84. Les oients adreçaven les seves inquietuds i preocupacions a una suposada Catalina Francis, que aconsellava les seves querides amigues.
sempre sota els criteris morals i educatius de l'època, enfatitzant en els seus consells allò tan típic de que la roba bruta renta casa. Algunes cartes així ho suscitaven que eren contestades per correu, el que servia com a confirmació de que Doña Francis existia. Aquest consultori radiofònic va ser un autèntic fenomen sociològic durant dècades a Espanya i va formar part de la cultura sentimental de diverses generacions. Encara que no va ser fins a 5 anys després d'haver-se començat a emetre, quan es va saber que realment el personatge de Doña Francis no existia, i aquesta revelació va posar una gran commoció en una part de la societat espanyola que encara estava ingenua davant dels artificis dels mitjans de comunicació. Qui hi havia doncs darrere de l'Helena Francis? Doncs hi havia un institut de bellesa de Barcelona que s'anomenava l'Institut de Bellesa Francis, que havien creat el personatge per publicitar els seus productes. Així doncs, Doña Helena era un cert fictici i les cartes les contestava un equip d'assessors entre els que es trobava un capellà i un psicòleg. Durant 36 anys, les respostes del consultori van ser una ideologia moral conservadora sobre el model de dona, mare i esposa, del franquisme. El consultori recomanava a les dones negació, aguantar, mirar cap a un altre costat, tenir paciència, esperar que les coses canviessin i sacrificar-se pels fills i per la família. Així, per exemple, en resposta a una dona que truca i diu que el seu home freqüenta bars amb altres dones, la senyora Francis li recomana: hágase la ciega, la sorda i la muda quan no llegui a casa. I d'aquest tipus de respostes podem trobar-nos en les cartes que enviaven els oients a l'Helena Francis. També, només com un apunt, dic que fa uns anys es van trobar, moltes de les cartes de l'Helena Francis es van trobar i estan dipositades a la Direcció Comarcal de la Baix Llobregat. Si algú té curiositat, es poden consultar. Així doncs, trobem que després de la ràdio, qui va ser el centre d'atenció dels menjadors va ser la televisió. Així, al costat de la ràdio, la televisió es convertia en un instrument més del règim, un mitjà que feia de portaveu i de difusió de la veritat oficial. La televisió va ser una manera de satisfer l'oci i es va convertir en un signe d'un progrés econòmic per a les famílies que podien adquirir-la. La petita pantalla va contribuir a difondre l'imatge de la dona que havia liat el règim a través de festivals de bellesa o dels anuncis o prototipus. La feminitat era la dona feliç mestressa de casa, impacient que arribés el marit per poder-li servir el sopar. El cinema no va jugar un paper menys capdalt que la televisió, la premsa, en la socialització de la gent. Així que cal recordar, no?, el Snowden dins dels cinemes. A poc a poc els temps van anar canviant, però hem de recordar que 40 anys de franquisme havien arrelat profundament en la consciència popular, en l'imaginari de la configuració dels estereotips de gènere, diferenciats per rols sexuals imposats a homes i dones durant la llarga dictadura. Els temps d'oci i lleure havien estat plens de consignes i normes així a seguir. Així, per fer-ho també un apunt, un altre espai d'oci eren les sessions de bany, que estaven estrictament vigilades, ja que calia evitar l'ocasió de petar, res de balla agarrada, ni de dalt al bracet de la xicota. No estava permès banyar-se a les platges i piscines sense separació de sexes, i veure pel·lícules immorals i llegir determinades novel·les. Hem de tenir present el gran llamp mig vermell que tatxava a través de la censura moltes de les pel·lícules i molts dels llibres que s'havien de publicar. Així, per exemple, per fer un apunt per la ciutat de Tarragona, trobem que cap als anys 50 es comencen a formar orquestres de balla aquí a la ciutat. Així tenim la Continental, la Windsor o la Savoy, que amenitzaven les ballades lliures tarragonines. A més, trobem que hi havia establiments on, per exemple, trucava l'orquestra Tio Guadalajara, i aquí a prop, un espai que hi havia davant, era damunt de la Puda, i per fer així
un apunt a un lloc proper de socialització. En una entrevista a una dona del barri del Serrallo fa uns anys, que és anomenada Piqueta Sánchez, recordava així els dissabtes a la tarda. Deia, damunt del restaurant de la Puda hi havia la sala de ball, i ho feien el dissabte a la tarda. No ens deixaven anar soles, les mares i les veïnes ens vigilaven des de dalt al balcó. Hi havia una rectitud, és a dir, aquí trobem, no?, tota aquesta vigilància, tota aquesta moral nacional catòlica que s'havia imposat. També hem de dir, per anar acabant aquest bloc dels espais d'oci, que al final s'hi ha de 60, amb l'arribada del turisme i del fenomen del destape, es produeixen fets com, per exemple, les excursions a Perpinyà, per veure pel·lícules com L'últim tango en París, i es comença a desconcertar la societat, l'estricta societat que estava sotmesa. Arriben nous aires. Aquests aires que arriben, tot i la pressió i la intensitat, també arriben en el terreny educatiu. Així, un dels espais que es busca per aplicar la llibertat, bueno, per aplicar aquesta llibertat, és la preocupació d'un grup de pares i també de professors per l'educació que reben els seus fills. Així comença a haver experiències pedagògiques iniciades per la societat civil que aposten per impulsar una escola activa o educativa, catalana i laica. Així que a Tarragona s'inicia l'any 63, de pensar que faltaven més de 10 anys per la mort del dictador i per l'inici de la transició. I aquesta iniciativa es personalitza en l'obertura de l'escola en Bars, dirigida per l'historiadora Maria Antònia Ferrer. I la iniciativa va ser fruit de l'unió del capital i l'entusiasme d'una sèrie de pares reunits preocupats per l'educació dels seus fills i filles. Així, l'escola va iniciar la seva marxa al Mas Mallol, que estava situat a la muntanya del Oliva, el curs 63-64, amb tres cursos de primària i dos de batxillerat. L'idea era que l'escola de la nova escola incluïa la coeducació, el treball en equip, la formació integral de l'alumne, la participació dels pares, l'obertura a l'entorn social i l'ús normal del català, és a dir, tot unes fites venint d'on venien. L'opció dels principis de la pedagogia activa contrastaven amb l'oferta de la resta d'escoles de la ciutat, ja fossin oficials, privades o religioses. Aquesta creació d'aquesta nova escola enllaçava amb l'experiència d'aquella escola republicana de la que parlàvem als inicis i ja deixava entreveure els anhels d'una educació democràtica entre part de la societat catalana a finals dels anys 60 i 70, anhels de llibertat, que havien d'arribar a tots els àmbits de la societat, també en el món educatiu. També podem esmentar que Reus, a principis dels 60, un grup de pares educadors que volen una escola activa catalana i cristiana obren el curs 62-62 a l'escola Bogui, que encara existeix avui en dia. Més endavant, el 67, el mateix ciutat de Reus també s'obre l'escola Bursà i abans s'obre l'escola Metgeneta l'any 68. És una línia d'escola que porta una nova manera d'aprendre vinculada a l'escoltisme i a l'arrelament del país, que recupera aquests valors que la República havia impulsat per l'educació dels seus infants, perquè els seus infants fossin ciutadans de la República. Hem de tenir present que l'escola mixta arriba l'any 70 amb la publicació de la Llei Bàsica d'Educació. És una escola mixta que manté encara trets sexistes en el llenguatge o en l'ús de l'espai. En el seu currículum és explícit encara l'ús androcèntric i s'opta per la reproducció dels elements culturals dominants. Cal dir que, a més d'aquestes noves escoles que s'obren, també hi ha altres espais d'educació no formal que són importants espais de llibertat per als nois i noies, com seran els agrupaments escoltes, que en
el cas de Tarragona ens trobem cap a finals dels 50, i així cap als 60 trobem espais com l'espai Albert Benidó o l'espai Alberna, i altres espais de formació informal, en aquest cas, on també es comencen a viure nous aires i on hi ha un aprenentatge cívic, són les agrupacions progressistes fins a l'Església Catòlica, al moviment catòlic de base, que portarà algunes dones a involucrar-se anys més tard en els moviments i les lluites socials dels anys 70 i dels anys 60 i 70. Ja, per anar acabant, no m'agradaria que ens quedéssim amb l'imatge no, que teníem al principi de... amb aquesta imatge del principi, no, que és un acte de la secció femenina i de classes de gimnàstica al pati de l'Institut Martí Fenenquet, l'any 57. Tampoc no estem parlant tampoc de principis dels anys 40, sinó que estem parlant de finals dels anys 50. No m'agradaria que ens quedéssim amb aquesta imatge, sinó que m'agradaria que ens quedéssim amb aquesta d'aquí, que després de... que és la... que les dones, tot i la llarga nit del franquisme i de tota l'educació i dels corretges de transmissió que van ser tant secció femenina, l'escola, la religió o el servei social, després no es van quedar aturades, sinó com l'arribada dels anys 70 van començar a lluitar pels seus drets polítics i socials. Hem de tenir present que la lluita del feminisme no s'entén sense saber que les dones també van estar implicades en la lluita antifranquista, en els moviments estudiantils, en l'Assemblea de Catalunya, en la militància de la clandestinitat, o en el progressisme catòlic, o en la reclamació de millores pel benestar de les seves comunitats en els barris populars. Així, per exemple, sabem que a la zona metropolitana de Barcelona, en els barris formats arran de la llau immigratòria, les dones van ser les primeres que es van unir per solventar-hi els problemes, com la manca d'escoles o d'enllumenat públic. Aquí, ben proper, tenim l'exemple dels barris de Ponent, com el barri de Bonavista, on hi va haver lluites per es van mobilitzar les dones amb els infants per aconseguir un semàfor, ja que per travessar la carretera anava de Reus a Tarragona i hi havia cap tipus de senyalització i es va produir l'atropellament mortal d'un nen amb la seva mare mentre anava a l'escola. Així doncs, tot i aquests 40 llargs 40 anys de dictadura, les dones es van mobilitzar fora dels drets per la llibertat i per la democràcia. Ja només per anar acabant, m'agradaria apuntar a un projecte que va sorgir del moviment feminista català, que és que té a veure amb la coeducació, que és l'Assemblea de Dones d'Ensenyament. Que aquesta Assemblea de Dones d'Ensenyament es va formar arran de la celebració de les seves jornades feministes, que van tenir lloc a les llars Mundet de Barcelona, i on es va on dues dones van agotar i es van gravar els agotaments, i dones que de professió mestres i professores, el que es van preguntar seria com explicar el tema de l'agotament a les escoles. Arran d'aquestes inquietuds van formar l'Assemblea de Dones per l'Ensenyament, i un dels projectes que van tirar endavant va ser el llibre Lluny del Poder, que era un projecte per aplicar la coeducació a les escoles. Hem de tenir present que sí que a partir dels anys 70 nenes i nens vam anar junts a les escoles, però que l'educació no era una coeducació com a tal, sense estereotips sexistes, i el que fan aquestes dones és fer un projecte per aplicar la coeducació a les escoles. I només per veure quines eren les bases d'aquest llibre Lila,
tenim que els alumnes tenen dret a exigir drets específics, ja que per circumstàncies socials i històriques, podríem ficar entre cometes la dictadura franquista, han estat sometes a discriminacions específiques. Aquestes reivindicacions no lesionen en cap aspecte els drets dels alumnes, tot i que qüestionen els seus privilegis. Parlem de drets i de deures perquè les obligacions són definides convenientment pels costos de professors, entre cometes, per l'institució escolar i per la societat en general. I les alumnes tenen dret a un ensenyament no sexista. El sexisme és la diferent consideració dels sexes en detriment de la dona. Podríem apuntar que sí, no, que aquests podrien haver estat un dels principis també de l'educació republicana, que després la dictadura franquista va anorrear i que el moviment feminista i després també les mestres i professores de l'escola preocupades per la implementació de la coeducació a les escoles van recollir i que també, bueno, també són, crec que serien unes bases que també potser encara serien aplicables actualment a l'educació. No res, res més, gràcies per l'atenció. Gracias.